Hola, com estan? Encetem el darrer programa de l'any amb un assumpte que realment és important per a tots, que ens responsabilitza a tots, però que requereix una atenció especial per part de les administracions públiques. Parlem de les conseqüències ja més que evidents del canvi climàtic. Segons adverteixen alguns experts, a la nostra comarca, per exemple, algunes platges podrien desaparèixer en un període comprès entre els 20 i els 50 anys. La intrusió marina pot provocar també la salinització dels aqüífers, per no parlar dels efectes del canvi climàtic en la fauna i la flora autòctones. Estem preparats per a evitar aquestes situacions o, en el pitjor dels casos, per a fer-li front? Hi ha hagut una previsió per part de les administracions públiques. En el cas dels ajuntaments, què poden fer, què han de fer per a evitar aquest canvi climàtic o les seues conseqüències? Els ho preguntem als nostres convidats. Avui ens acompanya Miguel Ángel Picornell, regidor de Serveis Bàsics a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Dani Muñoz, director general de Medi Natural a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies. Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Pascal Renault, portaveu del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, Marina, gràcies. Bueno, comença amb el senyor Picornell perquè la setmana passada, sense anar més lluny, l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, participava en la cimera del canvi climàtic i ella mateixa assegurava que els ajuntaments tenen un paper fonamental i que no han d'evitar la seva responsabilitat en els efectes del canvi climàtic. Com ha de fer-ho un ajuntament? Bueno, efectivament, jo vaig acompanyar en la segona jornada l'alcaldessa a aquesta conferència sobre el canvi climàtic COP25, perquè va ser distingit un projecte que parla de l'èxit de la col·laboració público-privada i em refereix al Gandia Smart Water City, en el qual, utilitzant un sistema que és la NarrowBand, es transmet en temps real les dades de medició dels contadors d'aigua de particulars i això ens permet estalviar aigua, detectar les fuites i crec que és una manera de fer un estalvi de lluitar contra el canvi climàtic. Aquest aprofitament del 85% de l'aigua que fa l'Ajuntament de Gandia està molt per damunt, aquest rendiment, insistís, de la majoria de ciutats espanyoles que a dures penes passen del 70%. Què més es pot fer? Pues jo crec que parlar de sostenibilitat avui en dia és parlar de fer entorns urbans més amables, de fer més carrils bici, de fer més peatonalitzacions, de privar, en aquest cas, el vianant sobre l'automobilista o el motociclista. En el cas de Gandia, també en quant a estalvi energètic, hem implantat el sistema de tecnologia LED 100%, la qual cosa fa que, a banda de l'estalvi energètic, també hi hagi un estalvi en emissions de CO2 a l'atmosfera i, en definitiva, pues, moltes accions, com podria ser la millora del reciclatge en la recollida de residus sòlids urbans o altres projectes que estan en marxa, com la reutilització de l'aigua que l'estació depuradora d'aigües residuals, la EDAR, vessa a la Mediterrània i que podria ser reutilitzada, en la qual cosa es dotaria el llit del Serpis d'un cabal ecològic i, a més, una reutilització per al rec de parcs i jardins o per a l'agricultura d'una aigua que, lamentablement, es perd, és una aigua tractada que es perd en quantitats importants i que és una acció a tindre en compte que, de fet, ja ens hem posat en marxa per a veure de quina manera podem implantar-ho, si no en esta legislatura, en la pròxima, però jo crec que els ajuntaments poden col·laborar a la lluita contra el canvi climàtic en aquestes i en altres mesures. Dani, jo, si no recordo mal, els ajuntaments, la gran mesura per a combatre el canvi climàtic ha sigut en els darrers anys el de canviar les bombetes per lluminari a LED, que està molt bé, però sembla que ens hem quedat ahí. S'haurien de donar molts més passos, no? Sí, jo, de fet, n'hi ha un gran debat, no?, al voltant de quines són les maneres de lluitar contra el canvi climàtic. Jo no diria sols lluitar, perquè lluitar, el canvi climàtic està així, ha arribat, va a quedar-se, i per tant el que tenim que fer és adaptar-nos a aquest canvi climàtic i establir mesures de mitigació. En aquest sentit, jo dividisc una mica les mesures que es poden prendre des dels ajuntaments o des de qualsevol lloc en dues formes. Una seria una forma més activa, que és la que està descrivint ara mateix el company Miguel Ángel, que són aquelles polítiques que tenen que veure que incideixen sobre la gestió de l'aigua, la gestió de l'electricitat, com tu has dit, que Gandia, pues, per sort, té tota la luminària LED. Però després també hi ha tota una sèrie de mesures que venen a ser una mica més passives, que són aquelles que van dirigides o que tenen com a objectiu ja no reduir les emissions de CO2, sinó captar, absorbir tot aquest CO2 que generem. En aquest
aquest cas estan els paratges naturals, l'espai, el territori. Tot el nostre territori és un gran sumidero de diòxid de carboni i l'hem de considerar que és una ferramenta molt vàlida, diguem que és la tecnologia més avançada que tenim ara mateixa. Un arbre és la tecnologia més avançada que n'hi ha per a mitigar el canvi climàtic. Per tant, la conservació, la millora, l'augment de la superfície dels nostres paratges i la funcionalitat de les marjals per a la salinització dels boscos, per a la captació d'oxigen o de generar més superfície verda com hem fet durant aquests anys amb l'anella verda, amb el pla d'ombres, amb la mobilitat, estem... diguem, dos maneres de mitigar i d'adaptar-se al canvi climàtic. Mm-hmm. Senyor Soler? Bueno, jo sóc un convençut de la defensa del medi ambient per convicció personal, per convicció política i de la necessitat de la lluita contra el canvi climàtic i que des de les distintes administracions públiques es posen en marxa mesures per tal de mitigar i de deixar un món més saludable, més mediambientalment sostenible a les futures generacions. En aquest sentit, jo considero que això ha de ser una lluita transversal, ha de ser apartidista, ha de ser algo obligatori per a qualsevol administració, per a qualsevol govern de l'administració territorial que siga. En aquest sentit, jo vaig assistir a la cimera per convenciment personal i per interès polític, per tractar d'intentar en la meva tasca com a responsable públic adquirir coneixements, intentar millorar i poder proposar també qüestions que potser no s'estan fent per part de l'Ajuntament o sí, i se poden millorar, i en aquest sentit jo crec que va ser molt productiu. Jo crec que tenim que partir d'aquella màxima que deia lo de pensar globalment i actuar localment. Hi ha molts xicotets gestos que se poden fer des de l'àmbit personal, individual i també col·lectiu, com a societat, que sí que poden pal·liar tota la problemàtica que tenim al voltant d'aquesta qüestió. Jo també vull recordar i posar en valor accions polítiques que se van posar en marxa amb el govern del Partit Popular, perquè és quan se va començar a engestir el canvi d'enllumenament públic que ha suposat una reducció del 70% en el contracte d'eficiència energètica, i això va ser un govern del Partit Popular el que ho va posar en marxa, convençut, insistís en la necessitat de que des de l'administració local se posaren en marxa mesures d'aquest tipus. També la substitució paulatinament de vehicles municipals que eren molt contaminants, inclús per alguns híbrids o elèctrics. L'ampliació dels carrils bici, dels carrils 30, que és una qüestió fonamental. Això donaria per un altre programa, perquè estem convençuts de la necessitat de tot això. El problema moltes vegades és el procés de participació o com s'implanta aquesta política pública, que és el que potser ha generat alguna polèmica en els últims anys. I també vam posar en marxa l'increment de les línies de transport públic i la substitució de vehicles que eren molt contaminants. Recordem aquells famosos mamotretos de l'urbà, que després va ser l'Urbanet, i no només això, en la substitució, sinó que a més també vam incrementar el nombre de línies per a que el transport públic fora una ferramenta útil i realment usable per part del veïnat. Tot això ho vam posar en marxa i ja vam un poc posar en l'agenda pública aquesta qüestió per tal de que des de l'Ajuntament de Gandia hi haguera una conscienciació al voltant del medi ambient i de la lluita contra el canvi climàtic. Òbviament queden moltíssimes coses per fer, i jo vull subratllar aquesta idea, que en la qüestió hi ha qüestions que no deurien tindre partidisme i que sí que deurien tindre política en majúscules, i la lluita contra el canvi climàtic, la defensa del medi ambient i el conservacionisme en aquest aspecte, jo crec que ha de ser una bandera en la que tots hem d'estar d'acord. I en aquest sentit jo vull recordar que vam assolir fa poc en un plenari una declaració institucional per part de tots els grups municipals que marcava diversos objectius, en la que tots estàvem d'acord, en la que vam signar tots els partits polítics, i eren mesures molt ambicioses que inclús anaven més enllà del que està fent-se a nivell nacional per part de països que han estat en la cimera del canvi climàtic, i jo crec que això és una bona senyal. Senyor Renault. Yo creo que llegamos un poco tarde, todo se genera a nivel mundial, sobre todo porque creo que hay una mala tendencia
de asustar al ser humano. Yo recuerdo lo de la placa al ozono, que no podíamos ni utilizar cualquier cosa con spray, que nos daba un susto tremendo. Hoy en día ya apenas oímos hablar de él, sino que cuando íbamos a llegar al año 2000, que la tecnología nos iba a fallar por todos lados. Y ahora sí que es cierto que hablamos del clima, del problema que tenemos con el cambio climático, pero creo que es tarde. Una de las cosas que se ha hecho bien y que se está además que concienciar mucho más es desde las aulas. Los niños pequeños tienen que aprender cómo poder mejorar ese sistema, qué tienen, qué herencia les vamos a dejar, qué es lo que pueden hacer ellos en el futuro. Y desde un ayuntamiento, bueno, pues cuando escuchamos yo en los micros de la cadena SER a Pepe Serra, me parece que se llama, exacto, él nos dice que el mayor peligro que tenemos ahora mismo sobre eso son nuestras playas. ¿Qué es lo que va a pasar con ella? Tenemos unas playas en la comarca de la Safor, que creo que dijo Tabernes, que ya es un hecho. Y Piles, por ejemplo, que es un hecho muy preocupante. Hay una cosa que la conciencia de la gente a pie de calle son, creo que, los más inteligentes, que son utilizar el patinete. Ya el carril bici está muy bien, pero hay que ayudar mucho más para esta movilidad para Gandía, porque esto, desde luego, que contamina muchísimo menos. Y a mí lo que sí que me gustaría decir es que el ayuntamiento debería de premiar a las empresas más contaminantes. Hay muchas empresas... ¿Premiar a las contaminantes, sí, o a las menos? A las menos contaminantes, perdona. Pero también ayudar también a las más contaminantes, es decir, a través de una subvención. Se podría buscar subvenciones para ayudar a estas empresas importantes que tanto contaminan, para buscarles el chip para que... Y tanto que damos premios en nuestra ciudad de Gandía, que intentamos mejorar o premiar a esta gente por una labor deportiva, empresarial y tal... Creo que sería sumamente importante dar un premio, una subvención a todas esas empresas que estén dispuestas a cambiar el chip. Con lo cual, un premio para una empresa menos contaminante y una subvención para estas empresas que estén dispuestas también a poder cambiar y luchar por este cambio climático. Señor Picornell. Dígame. Platges, bueno, amenaza el señor Renault, ya una grave afección a algunas platges de la comarca. No es el caso de Gandía. Un es más que altres. Però sí que, per exemple, apuntava el senyor Serra que seria important fer un cordó d'un arc que actue de defensa, per exemple. Bueno, però Marina, el que, clar, fem un cordó d'un arc perquè en platges com la de Piles, sense anar més lluny, llevaren les dunes i feren xalets. I això és un problema, no? Perquè les dunes no és una cosa que estiguera ahí, no?, com un element decoratiu. El sistema dunar és el que regenera totes les platges. Gandia ha tingut la sort de salvar del formigó la platja de la Huir, i la platja de la Huir té intacte el seu sistema dunar. La platja de Gandia no té cap problema. El problema el tenen aquells que han especulat més del compte. I ara el problema, doncs, pareix que el tenen tots, perquè unes tenen que aportar a altres i estan pensant en fer espigons i coses, però jo crec que el problema de la sostenibilitat no tenen la culpa els actuals governants, no? Però aquells governants que els anys 50 i 60 pensaren que tot era tot, aquí valia tot, es van carregar el sistema dunar i aquells polvos han traït estos lodos, o aquells lodos estos polvos, igual té. Però jo crec que tenim l'obligació, ara que estem a temps, de... En fi, diu Pascal que arribem tard. Jo crec que l'obligació, i això crec que ho dia el gran estadista que el cita a la dreta i l'esquerra, Winston Churchill, va dir que la diferència entre un polític i un estadista és que l'estadista mira a les generacions futures i el que és aspirant a estadista, el polític, mira a les pròximes eleccions. Jo crec que hem de deixar-nos tots de tacticismes electoralistes i de pensar que hem de deixar als nostres fills, als nostres nets, un planeta molt més habitable. I jo crec que el tema de la regeneració dunar té difícil solució, perquè les solucions que puguis implantar són solucions artificials, com la construcció d'esculls o la construcció de dics, o no ho sé. Com quedarà l'assumpte. Senyor Muñoz, què opina sobre el tema de les platges? Sobre el tema de les platges, bueno, pues la veritat és que hi ha moltes platges que tenen molts problemes, però és que incidir en la problemàtica que té eixa depredació del territori que va haver en els anys 60-70, que molta gent va construir molt a prop del mar els seus platges marítims. I és veritat que la irreversibilitat del formigó, que ens hem cansat des del món ecologista de ficar sobre la taula, és molt difícil ara, no? Un cordó d'un arc és totalment natural, però un passeig marítim de formigó, com el reconstruïxes en un cordó dunar. De tota manera, jo no estic... Bueno, estic d'acord a mitges en el que diu Serra, que el problema més important de que tindrem així serà l'augment del nivell del mar. Crec que n'hi ha problemes més importants, com serà l'accés a l'aigua dolça. Pense que això és més important que el nivell del mar. Pot ser en altres zones d'Espanya, més o millor de la costa atlàntica, sí que tindran problemes de nivell del mar, però en la costa mediterrània els principals problemes van a ser les sequeres, la disponibilitat d'aigua dolça i els grans incendis forestals. Aquestes són les tres coses que crec que a la conca mediterrània
ens hem de preocupar. I clar, en aquest sentit, bueno, Víctor Soler deia que estan molt preocupats el Partit Popular per el medi ambient i m'alegra sentir-lo, però els fets no ens han dit això, perquè de fet vosaltres plantejàveu unes accions, o la majoria d'accions que heu plantejat com a govern quan heu estat així han sigut de depredació del territori i de fet projectes que van en contra. Pues el parc aquàtic, per exemple. Un parc aquàtic en una zona de marjal on la disponibilitat d'aigua és mínima, pues no és un bon projecte per al canvi climàtic. La construcció de la platja de la Uir no és un bon projecte per al canvi climàtic, sí que el que volem és protegir les dunes. Un camp de golf en la marjal de Gandia o en la platja o en Marxuquera, amb la disponibilitat d'aigua que tenim, pues no són bones accions. Jo vull defensar que este govern, des de que ha entrat, som ja 5 anys, pràcticament 4 anys i mig, no s'ha sentit en tots aquests moments ningú projecte d'este tipus, per això són mesures passives, és a dir, el conservar el territori i el cuidar-lo són mesures passives. I d'actives, pues moltes. Hem plantat milers d'arbres en una estratègia que es diu l'Anella Verda, que hem anat pegant-li la volta a la ciutat per trams, sols cal veure la zona de les Folles, la zona del nou hospital, tota la zona del riu. Plantem milers d'arbres, hem creat més de 10, entre 10 i 15 quilòmetres de carrils bici i sobretot el pla d'ombres, cada vegada que asfaltem un camí nou, un carrer nou a la nostra ciutat, implantem arbrat a la ciutat, increment de la superfície arbrada dels parcs. Són mesures passives, com deia, i actives. Sí, a mi m'hauria agradat saber on estava vostè com a director general de Medi Natural. De Medi Natural, de l'Ajuntament de Gandia, quan ha callat, quan estaven extraient arena sense cap tipus d'informe d'impacte ambiental. L'ecologisme no és de boqueta, com vostè està demostrant al llarg de la seva gestió municipal, també és un ecologisme actiu, i no només quan governa el Partit Popular, sinó quan governen els seus o quan governa vostè també ha de practicar amb aquesta teoria i amb aquestes pancartes que vostè treia quan governava el Partit Popular. Per cert, totes les mesures que vostè està posant en marxa són mesures, i jo li ho he dit en la meva primera intervenció, que venien de quan estava el Partit Popular. L'enllumenament públic, l'ampliament de carrils bici, el canvi de transport públic urbà, que el seu partit va posar en marxa quan estava en el govern i el Partit Popular va canviar per vehicles menys contaminants. Tots els projectes que el Partit Popular o va posar en marxa o volia posar en marxa en el seu moment comptaven amb els informes mediambientals i de subministrament d'aigua i per tant eren sostenibles. Encara que vostè, per això s'han tot tombat. No, vostè s'ha tombat per una decisió política, no tècnica ni mediambiental. S'han tombat tots, absolutament, un darrere de l'altre i ho sap tota Gandia. Vostè s'ha tombat per una decisió política que no tècnica. Si vol li conteste on estava jo. Si no recordo mal, si hi va haver un informe en contra. Hi havia un informe de la Confederació Hidrogràfica que garantia el subministrament d'aigua per a tot això. Per tant, vostè de pot criticar-los... Vostè pot criticar-los des d'una... De l'aigua del sanejament públic volien regar el camp de golf i per això li va tombar inclús la fiscalia. Si vostè me deixa defensar els meus arguments... És que no pot dir mentires. No, el que no pot vostè és confundir a la gent. I li van tombar tot. Li van tombar tot una cosa darrere de l'altra. Si me deixa parlar... Vostè no pot utilitzar la bandera de l'ecologisme com exclusiva i pròpia, perquè quan vostè està governant està demostrant que té una postura cínica i hipòcrita, perquè el que vostè defensava quan era oposició no està fent-ho quan ara té responsabilitat de govern. I aquests projectes vostès els van tombar única i exclusivament per una decisió política que no tècnica, perquè els informes estaven ahí. Igual que posar en valor, per exemple, la marxal del punt de vista d'un parc natural que vostès han sigut incapaç de fer-ho i pareix que siguin incapaç de fer-ho. Per cert, tampoc li ha sentit dir absolutament res quan estan tallant arbres en el projecte del Boulevard Nazaret Oliva i abans encadenaven vostès a l'arbre quan es tallava un govern del Partit Popular. Per tant, per a ser ecologista, de veritat, no de boqueta, cal defensar les polítiques també quan un està al govern, que és quan de veritat se poden canviar les coses. Simplement això. Senyor Soler, una pregunta. Sí. Si vostè fora alcalde, faria algun projecte en la platja de la Uir, com va proposar el senyor Torro? Sí, sempre ho han defensat. Sempre han defensat que se pot traure rendiment turístic a la platja de la Uir amb el màxim respecte i escrupulosament de protecció del mediament en la platja de la Uir. El que jo no puc tolerar ni puc entendre és salvar una platja de la Uir que està plena de construccions que no serveixen per a res, de bancals, de tarongers, i si és la platja de la Uir morta abandonada que vol el govern d'esquerres i nacionalista d'esta ciutat. Jo penso que la platja de la Uir, sense cap gra de cement, se pot traure un rendiment turístic amb el màxim respecte pel medi ambient. I això és el que nosaltres sempre hem defensat. El Partit Popular té idees bones, Marina. El problema és que no les paga, perquè la il·luminació LED
la van implantar, però se van oblidar de algo tan simple com pagar. I este govern es va tirar 6 mesos demanant perdó, perdó i paciència li al proveïdor. Li conté jo, senyor Picornell, el que van pagar són nosaltres del seu govern. No, jo li dic que són fets. Només en FCC van pagar 6 milions d'euros del seu govern. Vostès de FCC, passa, si quan van entrar nosaltres no cobraven. 63 milions. I amenaçaven en una vaga. Senyor Picornell, 63 milions d'euros. Bobaes no. Sí, sí. No, no, fets. El que passa és que a vostè li molesta que un Partit Popular posar en marxa un projecte del que vostè se beneficia. A mi no molesta res. Igual que se beneficia del pla de manteniment de vials que el va posar en marxa el Partit Popular. I tampoc van pagar res. Efectivament. Vostès no pagaven res. Van pagar. No pagaven res. Molesta, senyor Picornell, a mi no molesta res. Jo el que dic és que vostès no paguen res. Que el Partit Popular gestionara millor. I la seva proposta era formigonar la platja no de la Uir. Eixa era la seva proposta ecològica. Però és que no es poden mentir de forma tal. Vale, sí, sí. Supuestamente iba a ser un debate sencillo y que todos íbamos a ir con el mismo son. Eso es como se empezó el debate y vemos que hasta en el tema del medio ambiente cada uno piensa o quiere actuar de una forma. Yo contestara a Dani en este caso que yo sí que la comisión le dije que el tema de los árboles era preocupante, además que era su labor de defenderlo, y su contestación creo que fue que Pascal, son 5 o 6 árboles, tienen 100 años, pero no pasa absolutamente nada, ¿no? Creo recordar de todas formas, si sí, quiere sí, me lo dijo, sí. Pero mira, en todo caso lo que deberíamos de buscar es un equilibrio, porque sí que puede haber un equilibrio medioambiental y económico, porque yo veo muy bien de conservar para herencia nuestro futuro y que no se pueda hacer pues un parque acuático o cualquier cosa, pero cuidado que hay muchas familias que comen también del turismo, esas familias también necesitan esa herencia del futuro, por ahí están los gobiernos justamente, en no discutir tanto y buscar un equilibrio, puede haberlo un equilibrio donde sí, esté el medio, muy bien Dani, pero recuerda de que todas estas y proyectos de futuro también está hecho para que la playa pueda vivir, para que la gente pueda comer, para que los negocios tiren adelante. Por eso se tiene que buscar entre todos los partidos políticos en el día de hoy un equilibrio que sea sostenible, económico y de futuro, por supuesto. Pero en el día de hoy está claro de que cuesta, porque no, nos cuesta los mismos políticos a que lleguemos a un acuerdo, y hoy es evidente. 30 segundos. Govern, señor Muñoz, señor Picornell, ¿van a fechar alguna cosa? No, simplemente que hay que seguir implementando mesures actives, a banda de les passives que ha apuntat el company, i que este govern està en la línia de creure's la sostenibilitat, i jo crec que ho demostren els fets i no les paraules, com s'ha demostrat en la cimera, en la conferència del canvi climàtic, i com es demostra dia a dia en les mesures que van implementant-se. Senyor Muñoz, molt ràpidament. Sí, també dir que des de l'Ajuntament es poden fer moltes coses, tal com hem explicat, però sobretot a supramunicipal es poden fer moltes més, no? Eixa col·laboració que tenim des dels nostres departaments, sobretot amb la Generalitat, amb la Diputació. Vull recordar que la Generalitat ha tret el Pla d'Acció Territorial del Patibel, que acaba definitivament amb l'especulació que n'hi ha en la costa, ha tret, després de més de 25 anys, ordres anuals de gestió forestal per a particulars i per a privats, està donant diners un pla de desenvolupament rural, i tot això és canvi climàtic. Això no tenia financiació i ara la té. Bueno, pues ho hem de deixar així per falta de temps. Gràcies als quatre per acompanyar-nos.